El que sí que hem de tenir és el decret. Per què? Perquè això és el model d'atenció a víctimes del delicte, que com dic és pioner en Espanya, que amplia la xarxa, que a més genera equips multidisciplinars front a l'equip de eh, l'assistència jurídica única i exclusivament, i a partir d'ahí, òbviament, el que serà de fa vida és una cosa que anirà, hi anirem informant en, en etapes posteriors.